It's 9 o'clock in the morning and here we are in the Castell de la Bleda, one of the properties of my family, in the heart of the Penedès. This property is actually very close to Masaplana. I'm very happy to be here because here is where we're planting an ancestral variety called Moneu. This is a variety that came from the project that we started 30 years ago in order to recuperate the ancient varieties that we used to have in Catalonia. The reason why we are here is because we're going to meet with a friend of mine called Xavi Esteve. He's an archaeologist and he has been working in this property and he has discovered an ancient history of winemaking. Xavi, Hola, Miquel. com estàs? Benvingut. Bé? Molt bé, molt bé. Ara veuràs a dins, t'ensenyarem les novetats, el que cada dia ens està sortint i que ens estan portant a tot el passat d'aquesta finca. Vinga, en tinc moltes ganes, som-hi. Bueno, Xavi, l'última vegada que vaig estar aquí em vas ensenyar la torre i em comentaves que podem parlar de 2.300 anys d'història. Exacte. La primera gran sorpresa va ser la torre i el descobriment de la torre del castell de la Bleda ens va sorprendre molt, però és que el dia a dia, com et deia, ens va sorprenent i hem trobat sota una de les sitges de la masia del segle XVII, en funcionament fins al segle XVIII, hem trobat dues sitges d'època ibèrica. O sigui que els ibers i els romans ja estaven fent vi aquí fa tots aquests anys, no? Sí. Tenim una història continuada de 2.300 anys en aquest espai i que encara, si ens n'anem 500 metres més enllà, ens en podem anar molt més enrere, ens en podem anar 7.500 anys enrere en aquests 500 metres de distància, que és espectacular. Sí, estem envoltats d'història aquí. Sí, és un lloc que la gent ha anat triant repetidament perquè és un lloc estratègic, al costat del riu Foix, en una de les principals vies de comunicació i unint alguns camins que segurament des de la prehistòria els humans han fet servir per travessar per aquesta zona. I què em pots ensenyar d'aquí? Aquí tenim una sitja que és de la masia, funcionava amb la masia del segle XVII-XVIII, la vam anar excavant, la vam anar documentant i en arribar a la base trobàvem una altra sitja molt més antiga, d'època ibèrica, de fa 2.300 anys. Però és que encara la sorpresa va ser major, perquè és que a la paret d'aquesta sitja trobem encara una altra. Una de les parts interessants és que dintre d'aquesta sitja del segle XVII-XVIII, en un racó, hem trobat també pinyols de raïm. Són pinyols de raïm que no podem atribuir a aquesta època del XVII-XVIII, sembla que estan aportats per rosegadors, serà per tant posterior, però pel context en el que estem és molt probable que siguin de la primera meitat del segle XIX. Molt bé. Si realment són pinyols de raïm anteriors a la filoxera, poden ser molt interessants a nivell de recerca per conèixer aquestes varietats ancestrals que esteu recuperant. Doncs vinga, aviam si tenim sort i podem descobrir quina varietat feien servir. I tant, seria molt interessant. Xavi, i em comentaves que heu trobat també una premsa, una premsa per premsar raïm. Sí, quan vam arribar això era una porta d'entrada amb aquestes dues grans pedres als costats que ja es veia que havia sigut una premsa. Al començar a treballar-ho hem pogut veure que se'ns conserva el plat de premsa de pedra amb restes encara de fusta de la gàbia que hi havia. L'espai pel cargol encara està reservat i hem trobat la cubella on es recollia el fruit d'aquesta premsada. I és curiós que això és una premsa vertical de cargol, no? Sí. Que es feia servir en aquella època i ara, després de tants milers d'anys, doncs continuem fent servir unes premses similars, amb més tecnologia, però que tenen les mateixes característiques. Sí, cada cosa en el seu moment és tecnologia punta, perquè només veure la feina d'artesania de crear el cargol interior perquè després l'altre cargol pugui pujar, també és tecnologia punta, aplicada al seu moment. Però igual que ara les premses hidràuliques n'hi ha cada dia de millors i més evolucionades, el fet de crear aquestes premses ja té el seu interès. Tot aquest esforç significa que en aquella època ja es prenien la producció de vi molt seriosament, no? Era una cosa important per ells. Estem en un moment de transició entre una època en la que els cereals han sigut els protagonistes, hi ha hagut un canvi climàtic, la petita edat del gel, i el Penedès ha sigut una zona que havia sigut de sempre, des que arriba la vinya, ha sigut una zona on es conrea la vinya. Hi ha un lapse que per aquest increment del fred es deixa d'utilitzar, es deixa de conrear la vinya, i és ara, en aquest moment de finals del XVII, principis del XVIII, quan es torna a apostar per la vinya.
I és interessant perquè precisament va ser aquest increment del fred el que pensem que va fer que algunes de les varietats ancestrals es deixessin de fer servir, perquè maduraven massa tard, llavors era massa risc pel pagès. I ara que està tornant aquest canvi climàtic, aquest increment de temperatures, potser podem fer servir les varietats que es feien servir en aquella època també. És una feina molt interessant a nivell científic, aquest de recuperar aquestes varietats i recuperar-les perquè són varietats que la natura ha adaptat als canvis climàtics. Estem en un moment de canvi climàtic, igual que havia passat en el passat, d'una manera molt artesanal s'havien anat seleccionant aquestes varietats, ara s'està tornant a fer el mateix. Tot és un cercle, sembla, eh? Sí, és fantàstic. Xavi, em comentaves que estem parlant d'íbers, després hem parlat de romans també, i ara ens trobem amb aquesta part que és un celler del segle XIX i on, a més, heu trobat vestigis de l'edat mitjana, o sigui que anem saltant per la història d'una forma extraordinària. Aquest magnífic celler del XIX amb la volta catalana, que podem veure amb aquests pilars de pedra d'un únic bloc tallat i aquestes voltes, és preciós. Quan el van fer, quan van construir en el segle XIX aquest semisoterrani, van anar rebaixant el terreny i van anar afectant, ara ho sabem, ells segurament no se n'adonaven, però van anar afectant tot uns retalls rodons, que ara els tenim buidats, que són també sitges. Són sitges medievals, són sitges del castell, o sigui, són sitges que funcionen en els segles XI, XII, pels materials que hi hem trobat, però és que a dins no només hi ha materials medievals, hi ha molts materials romans de l'assentament que sabíem que hi havia per aquí al voltant. A l'edat mitjana també estan afectant aquest jaciment, estan desmuntant estructures i una part d'aquestes les llencen aquí dins. Gràcies a això podem saber que també en època romana aquí s'estava fent vi. Hem trobat els fragments de les grans tenalles que feien servir els romans per fermentar el raïm, els d'òlium. Impressionant, o sigui que el vi sempre ha format part d'aquest lloc i d'aquesta història. Estan lligats permanentment. Els llocs on fa 2.000 anys estaven fent vi, en el segle XIX hi ha el celler. O sigui, està tot lligat, el cercle que deies abans. És impressionant, Bueno, Xavi, escolta. This was a great morning. To have the chance to spend some time with Xavi and to talk about the history and this place, well, it made me think that as a family, it's many times we think a lot about the day-to-day, but the reality is that we are here continuing a work that was started by other families, sometimes hundreds or even thousands of years ago. It's so important to know our origins in order to find our future.